Bé, el curs és a Mata Hari, l'espionatge femení en la història. Quan ens el van demanar que el presentéssim, justament va ser l'any passat, que era el centenari de l'assassinat de Mata Hari, que és potser l'espia femenina més coneguda de la història, i vam creure que seria molt interessant estructurar el curs en diferents conflictes i diferents moments històrics on les dones han tingut un paper rellevant a dintre d'aquest món de la intel·ligència i l'espionatge. L'espionatge femení han tingut certa rellevància. Llavors, el que ens vam plantejar sobretot era intentar trencar amb l'estereotip que s'ha sempre volgut marcar o s'ha pogut veure en aquest món, com és justament el de Mata Hari, que és potser la protagonista d'aquest curs, on es veu com les dones utilitzaven les seves armes de dona, la seva sensualitat per poder treure informació, quan en realitat el paper de la dona dintre dels conflictes bèl·lics o del propi món de l'espionatge ha anat molt més enllà que això. Llavors vam plantejar diferents conflictes, hem demanat justament a diferents historiadores, expertes en diferents moments històrics o conflictes bèl·lics, que ens expliquessin quin paper han tingut les dones en aquests conflictes i també si podien destacar alguna biografia concreta de cadascun d'aquests conflictes. Llavors intentarem això, visibilitzar el paper de les dones en aquests conflictes i també destacar dones concretes que hagin tingut un protagonisme especial. Llavors una mica l'objectiu del curs era això, trencar amb aquest estereotip i visibilitzar les dones. El curs es diu Dona, Salut i Qualitat de Vida. És un curs que hem intentat que abarqui i que informi sobre la salut des de la dona ben petiteta, quan està dins de la matriu a l'embaràs, fins la dona quan va creixent amb l'adolescència, la dona després del part, el postpart, dona adulta, i també no hem volgut deixar fora d'estudi o d'informació les dones ja més madures, a la menopàusia, amb els problemes no només de salut física, sinó també de salut mental que es poden trobar al llarg de la vida. Doncs a veure, mira, aquesta era una sessió que estava dintre d'un curs, que era Les mestres al llegat de l'educació, i de fet la meva sessió estava plantejada com un taller on parlàvem de coeducació, d'educació i gènere i els imaginaris que tenien les persones assistents amb aquestes temàtiques. En aquest curs hem volgut retrobar la història de moltes dones que han sigut protagonistes de la història i que no les hem tingut en compte, no estan en els manuals, no ens les expliquen a classe, no apareixen els seus noms enlloc. I llavors hem fet aquesta feina de reunir moltes expertes que ens les han portat i ens les han presentat. Una cosa molt novedosa que hem introduït en aquest curs aquest any és la influència de l'ambient, tot el que és la contaminació ambiental, parlant de químics, contaminació de l'aire, etc., a la salut reproductiva. No només de les embarassades, sinó de les noies adolescents i ja a la salut reproductiva de la dona gran. També hem introduït, per poder tenir en compte que a vegades ens oblidem, la salut relacionada amb l'adolescència, la salut reproductiva de les noies més joves. Un altre tema és un tema que potser és una mica tabú, que a vegades les dones no declaren després dels parts, que és tota la disfunció del sòl pelvià. La incontinència d'orina, hem afegit un taller per fer exercicis del sòl pelvià, per prevenir problemes d'incontinència. També és important el tema de la salut mental. Volem fer cas a les dones i als seus problemes d'ansietat, depressió, que una psicòloga resoldrà totes les seves dubtes. I també no hem volgut deixar de banda la salut mèdica general de les dones quan envelleixen, com és la hipertensió, la diabetis, l'obesitat i la fatiga crònica. Una miqueta aquest seria el resum. Jo crec que en realitat justament el sorprenent és ja tot, justament el plantejament que estàvem comentant, que era just buscar fer veure que realment el paper de les dones en tots els conflictes bèl·lics, ja siguin la Guerra Civil Espanyola, la resistència francesa, la Primera i Segona Guerra Mundial, el paper de les dones ha sigut cabdal. O sigui, en molts moments i molts punts concrets de la història d'aquests conflictes, les dones han tingut un protagonisme, una importància molt més gran que els propis homes, i sobretot molt més enllà d'allò que ens diuen els llibres de història, que sempre han invisibilitzat totalment a les dones, o que han fet les dones en aquests conflictes.
Primer, la varietat. En tots els àmbits de la nostra història, en tots els àmbits culturals falten les dones. El sentiment aquest de robatori que patim, tant homes com dones, ens han com robat la meitat dels personatges històrics, diguéssim, i de les protagonistes de la història. I en tercer lloc, les coincidències que en els discursos hi ha sobre dones, tant siguin de l'edat mitjana com del present. Com l'hem plantejat com a taller, i de fet era sobre aquests temes que et comento i a sobre els imaginaris, el que hem estat fent són dinàmiques de que ella traspassessin a partir d'activitats que s'han anat proposant, des de comentari de frases o d'expressió d'imaginaris i pensaments que podien tenir. El que hem estat és comentant entre totes què pensaven sobre allò. Llavors, aquí ha sortit això des d'idees que tenien sobre què volia dir això del gènere, què volia dir del gènere i l'educació, com concretaven la idea de coeducació. Llavors, a partir d'aquí, entre totes ens hem anat posant sobre la taula els estereotips de gènere, com la societat podia influir sobre això, com nosaltres mateixes també estàvem induïdes precisament de tota aquesta societat androcèntrica que d'alguna manera és difícil escapar-te. I penso que de fet ha estat una mica de reflexió i intercanvi conjunta que ens ha anat molt bé a totes plegades. Yo es el 5º año que repito lo de la Universidad de la Dona. Soy de Cornellà y la verdad es que me apunto porque me gusta, es decir, cada año lo he disfrutado muchísimo. Este año estoy haciendo el curso de lo de las mujeres espías, empieza Matajari, ¿no? Y las donas espías. Y la verdad es que hasta ahora muy bien, yo encantada. Ayer fue sobre el tema, la parte más cinematográfica, ¿no? de lo que es como la visión de las mujeres espías en el cine. Y esta mañana ha sido la parte de mujeres espías que ha habido en el mundo oriental, diferentes espías, mujeres espías más en la zona de Asia. Han sido en este caso entre Japón, China y en la India, vietnamita, India i així. El curs és de sàvies, és meravellós, com sempre, però avui mateix sortint nosaltres i dos senyors, que a més hi ha dos senyors a classe, molt contents perquè ens han portat a Marie Curie en persona, li han donat peu i ha fet, la ponent és meravellosa i ha fet un treball fantàstic. Estic quasi ben bé emocionada, no? Perquè és una dona, Marie Curie va ser una dona molt important i les seves famílies també, les seves dones, perdó. La seva família en general. I és això que ens ha portat a viva veu, no? Estic una mica emocionada, sí, perquè ens ha agradat moltíssim. Pues yo es el primer año que vengo, también estoy realizando el mismo curso que hace ella y igualmente está siendo muy interesante. Al principio es una charla, pero luego tenemos como un coloquio también para poder hacer turno de preguntas e investigar un poco más lo que más nos interesa. Y la verdad es que no sabía que existía tantas mujeres espías, supongo porque han sido muy buenas espías. Y nada, pues que os aconsejo que vengáis a la Universidad de la Dona, que aquí en CityLab está todo muy bien organizado, y invitaros a que el próximo año pues podáis venir también.